les competicions té valor aquesta modalitat esportiva perquè, per un costat, busquem el màxim d'espècies, vol dir que una persona ha d'estar preparada a conèixer el medi, ha de conèixer tots els hàbitats, ha de conèixer tots els peixos, per tant, busquem al màxim recerca de peixos diferents. I per l'altre costat, una cosa que és també molt maca d'aquesta modalitat esportiva és la fotografia. Aprens, domines la fotografia perquè has de capturar aquell peix amb la màxima qualitat. Es busca valorar tant la quantitat com la qualitat fotogràfica. És a dir, hi ha una fórmula de puntuació amb la que fa una bonificació de totes les espècies capturades, però a més, tu pots presentar fins a un màxim del 50% de les teves fotografies a un jurat que les valora artísticament. Has de saber una mica trobar totes aquestes espècies, per tant, implica tant una mica de tècnica per poder-te aproximar a aquestes espècies, saber com reaccionen, llavors tu anar un pas endavant seu, com a la vegada entendre els hàbitats que has d'anar buscant i on has d'anar trobant cada espècie.